punt final a la producció d'energia eòlica a Menorca. El Departament de Medi Ambient del Consell ha decidit tancar el Parc Eòlic de Milà, el primer de les Illes Balears. Ha funcionat durant 19 anys i en aquest temps ha permès estalviar 84.000 tones de CO2, l'equivalent a 2.000 cotxes en funcionament. El Consell al·lega que el dèficit per inactivitat d'aquests darrers 3 anys i la dificultat per aconseguir recanvis fa inviable el seu funcionament. Les Balears són avui, molt bon dia, una de les autonomies més cares de l'Estat. La inflació ha pujat 9 dècimes respecte al mes d'agost i s'ha situat al setembre en el 4%, mig punt per damunt de la mitjana nacional. Per tercer mes consecutiu s'encareix el cistell de la compra. Novament, els preus dels aliments és el gran culpable de la pujada de l'IPC a les Illes, amb pujades a l'oli, sucre i la carn com a productes més destacats. També puja el transport a causa de l'encariment del combustible. Un presumpte cas de violació grupal a Palma jutjarà 8 anys després del fet, després d'infructuoses vistes prèvies que han acabat sense acord de les parts. El judici es farà finalment al maig. Les Balears continuen encapçalant les dades nacionals de denúncies per casos de violència de gènere que a les Illes han pujat un 15%. En les darreres hores han arribat 4 barques a les Balears amb 62 migrants. 3 han estat interceptades en aigües de Cabrera i una ha aconseguit tocar terra a Santa Eulària, Eivissa. En plena onada migratòria coneixem la història de Nomà. Té 19 anys i fa un any que va arribar a Eivissa. Va partir de Guinea perquè son pare, malalt, no podia dur doblers a casa seva. Va viatjar 3 mesos per Àfrica fins que va arribar aquí. Ara és voluntari de la Creu Roja, on sobretot fa de traductor per ajudar els migrants. Yo me decido de abandonar escuela para ayudar mi familia, para venir aquí para buscar una vida mejor. El pas per davall ses voltes al port de Maó està acordonat per perill d'esllavissades. Aquesta és una de la mitja dotzena de pedres que han caigut aquesta matinada del penya-segat. Per sort, no s'han produït ni danys personals ni materials. El 2018 s'invertiren 500.000 euros per evitar despreniments. El dissenyador Sebastián Pons ha presentat la seva nova col·lecció de moda inspirada en l'antic Egipte. Ankh, la clau de la vida, mostra novament les influències mediterrànies com a inspiració per als seus nous treballs.